El govern i el Consorci d'Aigües de la Costa Brava han anunciat que compraran 12 dessalinitzadores mòbils per abastir una dotzena de municipis de l'Alt Empordà a partir del juny. Concretament, s'instal·laran 4 dessaladores a Roses, 4 a les instal·lacions de l'ETAP d'Empúria Brava i 4 més a la platja d'Empúria Brava. La notícia ha donat un respir a aquests municipis turístics. Una valoració molt positiva de la notícia d'avui, d'aquestes 8 dessalinitzadores que venen aquí a Empúria Brava, perquè de fet doncs, són mesures que el que ens asseguren és garantir aquesta continuïtat de l'abastament de l'aigua. Evidentment, cal seguir doncs, conservant-la, no malgastant-la, perquè continuem amb el mateix estat d'emergència, però fins ara, malgrat fer totes aquestes accions, perillava doncs, que poguéssim tenir l'aigua garantida i entenem doncs, que amb aquestes mesures queda garantida. Explicar doncs, que són 4 plantes, aquí concretament d'ultrafiltració, que van aquí lligades a l'ETAP d'Empúria Brava, que rebran l'aigua provinent del rec de Molí, provinent de la depuradora de Figueres, que en aquest cas no dessalinitzen, sinó que la depuren perquè pugui després ser potabilitzada. I més endavant, segurament passat l'estiu, hi haurà aquestes 4 dessalinitzadores, que aquestes sí que extrauran pròpiament l'aigua de mar, que ja haurà d'anar a les immediacions de la platja d'Empúria Brava, per doncs, complementar aquesta aigua en cas doncs, que sigui necessari. Per tant, és una bona notícia i pensem doncs, que podem estar més tranquils a partir d'avui. Els tècnics de l'Ajuntament ja han visitat l'emplaçament del Trabuc, on s'instal·laran les 4 primeres dessaladores.